que aquest seminari, jo us felicito per l'elecció, perquè se s'ha de matisar, però sí que és veritat que, bueno, que els itineraris o el que fa cada organització té el seu punt de... s'ha de mirar. Entonces, Carles ho explicarà. A la qual cosa, torno a felicitar-ho per l'elecció que heu fet, jo crec que és la millor. I ara, pues, José, quan vulgui, ja pots començar a explicar. Ell ha fet ha enviat el seu dia una mena de reflexió personal, a mi em va agradar molt, i jo espero que en el temps acabar-la de configurar, però jo crec que podies avançar en bueno, totes aquestes reflexions que ja fes. Bé, bona tarda a tots. Com ja ha comentat el Jesús, soc el José Núñez. Em sento una mica estrany amb el micròfon, eh? No sé si no estic acostumat. Bé, gràcies a tots per venir aquí. Vull agrair també al Jesús la invitació aquí al Centre d'Estudis, l'oportunitat d'explicar una mica el que va ser la comunitat de pràctiques del col·lectiu de psicòlegs i explicar una mica les meves impressions i els motius pels quals crec jo que no va acabar de funcionar. Tinc el dubtós honor de compartir aquí el no èxit de la meva comunitat amb el meu amic JM i amb el Pedro i bueno, sense més ja explicaré una mica, no?, la història d'aquesta comunitat. Tots fa pràcticament 7 anys que em van proposar ser l'e-moderador de la comunitat de psicòlegs penitenciaris. Bueno, en aquell moment jo crec que no es va... La idea era molt novedosa, perquè de fet per primera vegada es donava veu al col·lectiu i es donava l'oportunitat de que el mateix col·lectiu generés les seves eines de treball. No? En una organització com l'administració pública, doncs és una cosa molt realment inusual, no havia passat mai. I això fa que sigui més estrany encara les raons o no es puguin comprendre bé els motius pels quals no va acabar de quallar tot això. No? Perquè de fet el col·lectiu de psicòlegs és un col·lectiu tècnic amb un camp de treball molt, molt específic i molt, molt ampli dins de les presons i jo crec que la situació del col·lectiu en aquell moment precisament requeria d'una millora tècnica i aquesta millora tècnica la podien fer els mateixos professionals, una cosa molt inusual en l'administració pública. No? Llavors, per què no va funcionar tot això? No? Home, jo crec que el primer que s'ha de considerar és que les organitzacions al final també són les persones que la formen. No? I les persones tenen les seves motivacions. Jo ara sentia l'explicació del senyor Gallardo i m'ha semblat molt interessant, però realment és poc comparable el context privat amb el context públic. No sé què ha passat aquí, solament. I el context de l'administració pública és diferent del context de l'administració privada o de l'empresa privada. No? Per què? Jo, perquè en el fons les regles de joc són diferents. Jo he preparat una petita taula que no té més validesa que la meva opinió personal, i s'ha de dir així clar, d'una forma clara, on tracto de comparar una mica la motivació particular d'una persona que està en una empresa privada i d'una persona que és funcionària. Perquè en el fons la motivació és un estat de tensió interna que en un moment donat pot comportar una conducta. Aquest estat de tensió, normalment, el que busca és l'equilibri. No? Els organismes vius, quan tenen set o quan tenen gana, es mouen per tractar de treure's de sobre aquella ansietat, aquell estat intern. Per tant, la motivació de les persones depèn de la percepció del medi, de la percepció del context i de la seva elaboració cognitiva de tot això. Llavors hi ha un llindar d'acció. Aquest llindar en el context de l'administració pública, des del meu punt de vista, és una mica més alt que no pas en una empresa privada. Per què? Perquè les regles de joc són diferents. No? Si mirem un moment la taula... Què podem esperar nosaltres dins de l'administració pública d'una comunitat de pràctiques? Dins del col·lectiu, per exemple, del col·lectiu de tècnics penitenciaris o de psicòlegs, en aquest cas, en el meu cas. Doncs un reconeixement professional
Sí, és veritat, l'organització pot tenir en compte la teva participació, considerar-te professionalment un bon professional. Naturalment millores el teu currículum, que això sempre és una cosa positiva. Tens un aprenentatge, un perfeccionament laboral. I després, què tens com a fets no motivants o directament desmotivants? Doncs sempre hi ha un sector en tot grup humà que és molt destructiu. En el nostre cas hi és, però no som una excepció, o sigui, no, tots els grups, des del meu punt de vista, hi ha persones que són més participatives, més creatives, i d'altres que no. I això implica un etiquetatge a les persones que poden participar, aquests que volen. Per què s'impliquen en això? Són uns trepes que volen, no? També tens una... això implica una exposició per aquest rol, no? Suposo que això, ja veureu l'altra banda de fets motivants també de l'empresa privada, des del meu punt de vista, bàsicament és el mateix, no? Perquè no crec que hi hagi una gran diferència. També és un compromís tècnic, perquè quan nosaltres fem un producte i estem parlant d'un camp de coneixement molt específic, hi ha un risc de que el nostre producte no estigui a l'alçada de les expectatives, o que simplement no sigui útil, o no respongui o no resolgui els problemes. I això, les persones que hem estat en aquests grups de producció, ho hem també patit, perquè hi ha una exigència professional i una exposició a la crítica pel resultat que puguis treure, no? També dins de l'administració, moltes vegades, i això és generalitzar i és veritat, però bueno, jo crec que moltes vegades els problemes són molt, molt reiteratius, són sempre els mateixos, no? I potser la majoria tenen ja solucions, que poden ser millors o pitjors, però la majoria són solucions ja conegudes, no? També és veritat que és un marc amb molt poca possibilitat de promoció laboral o de millora econòmica. Els funcionaris tenim els sous que tenim i tenim una baixa probabilitat de millorar-los per fet d'implicar-nos en una comunitat de pràctiques. I l'entorn en general és un entorn que no és competitiu. Llavors, en aquest balanç de cost-benefici, per quina raó s'han d'implicar els professionals en una comunitat de pràctica? Val? Què passa amb l'empresa privada? Que s'ajusta molt al que explicava el senyor Gallardo fa un moment. Pel fet de tenir... de participar en una comunitat del coneixement, doncs sí que tens un reconeixement professional, una millora de currículum, exactament igual que en la funció pública, però a més tens possibilitats de promoció real, de promoció i de millora, doncs, econòmica, per exemple, no? Tens molt a guanyar i molt a perdre si les coses no van bé, o sigui que això motiva i fa implicar a la gent. Què més? El ventall de problemes que pots tenir en una empresa privada, doncs, impliquen fins i tot, com deia el senyor Gallardo, la necessitat de fer comunitats d'innovació. O sigui, ja no és simplement millorar el coneixement, sinó buscar solucions creatives a problemes nous. En el nostre cas, en l'administració pública, sí que pot passar, però rara vegada passa. Què més? L'entorn privat és competitiu, que implica, doncs, un aprenentatge, una necessitat d'aprenentatge. Per què? Perquè l'empresa busca el benefici. Els fets no, o els aspectes no motivants, en aquest cas, en el cas de l'empresa privada, des del meu punt de vista, sí que són els mateixos que es poden donar a l'empresa, l'administració pública, no? Que seria l'etiquetatge, les posicions, efectivament, o sigui, el mateix que comentàvem abans, no? Per tant, sisplau, la motivació jo crec que és molt diferent i que posa el llindar molt, molt alt en el cas de les organitzacions de l'administració pública, no? Això vol dir que aquesta és la raó per la qual una comunitat de pràctiques no hagi funcionat? No. Simplement és més difícil. Tenim exemples que afortunadament sí que han funcionat bé, com per exemple continua la dels companys, la de juristes i tal, no? Jo crec que ara tinc molt poc temps per entrar més a fons en totes aquestes qüestions. Una qüestió és la de motivació, que hem parlat, però també jo crec que si es fa una lectura crítica del que ha passat, s'ha de fer amb una visió àmplia, no? Per exemple, els que vam començar tot això, en el meu cas com a moderador,
evidentment tinc la meva responsabilitat també, no? Per què? Perquè jo crec que van ser massa confiats. Per exemple, quan va començar la comunitat, intentàvem crear un grup de motivats, de gent entusiasta que participés. Tot això es va crear una mica contracultura des del meu punt de vista. Per què? Perquè ho vam confiar tot a la Plataforma de Catalunya. Una plataforma que no enquadrava amb la cultura de la nostra organització. Nosaltres som una gent que no hem nascut en les noves tecnologies, sinó que ens hem afegit després. I de fet, les noves tecnologies o la comunicació en xarxa no estava realment instaurada en el nostre context de treball. Nosaltres treballàvem com sempre. Què passava amb la nostra comunitat? Que s'intentava imposar un context virtual de treball que anava contra cultura. Jo crec que ens hauria funcionat molt millor, per exemple, doncs, rotllo Testigos de Jehovà. Picar les portes, anar als centres, fer reunions amb els tècnics, explicar en persona de què es tractava tot això, explicar la revolució que representava l'administració, que era un fet absolutament novedós, i a partir d'ahí intentar captar doncs, a la gent veritablement motivada. No? I això no, jo crec que no, ni ho vaig pensar en el seu moment, sincerament. No? Això és una qüestió... Sí. Interessant. Sí. Després continuarem. Bé. Bé, era una qüestió simplement a reflexionar i, com diu el Jesús, després doncs, podem continuar parlant. Què més? Bé, no vull monopolitzar tot el debat, o sigui, donaré la paraula al JMS. Doncs pues continuarem en el debat, però entre tots plegats, ja que siguin de més curtes. Sí, perfecte. Doncs després ja parlaré una mica de la meva idea del que podria ser un grup Diana d'entusiastes dins del col·lectiu, per aportar alguna cosa més constructiva. Vinga, gràcies. Sí? Hola, bona tarda, jo sóc el Joan Manel, alias JM, no? Jo una mica continuaré amb el guió que us ha plantejat el José. Bàsicament parlar-vos del tema dels entusiastes, també de la metodologia i també amb l'ànim de... Això parlàvem no, l'altre dia, el José i jo, quan preparàvem una mica aquesta ponència de... Sí que és veritat que potser hem estat una... O sigui, més que parlar d'una comunitat que no ha tingut èxit, potser hauríem de parlar d'una comunitat que no ha tingut continuïtat, perquè... Bueno, penso que honestament els productes que vam arribar a elaborar bueno, van ser molt adients a les necessitats que en aquell moment tenia i té el Departament de Justícia en referència al tractament a les presons i bueno, penso que bueno, en aquest sentit vam estar exitosos, no? Malgrat això no vam continuar. I potser el fet que estiguem aquí és per parlar-ne de com és que va passar això. No? Amb el tema d'entusiastes, i tampoc em vull ara ficar massa amb el tema, més que res per com és aviat possible donar pas al debat, no? Més enllà del perfil, no? Després el José us ho explicarà, quin és el perfil que pensem que haurien de mostrar, no? Aquestes persones entusiastes en la col·laboració, en el treball en xarxa. També és veritat que això sí que, de fet, el senyor Gallardo n'ha parlat no? En la seva ponència, la funció que té el responsable o el directiu o el coordinador o el gestor no? D'una comunitat d'entusiasmar no? La gent que està participant en aquella comunitat i que també és una mica el que us estava ara començant a comentar el José. No? Bueno, el que sabem, i això potser seria un desideràtum de com podríem convertir a les persones, en aquest cas en el col·lectiu dels psicòlegs en entusiastes, no? En el treball en xarxa, que per altra banda és una realitat, bueno, és que si no es fa s'ha de fer, perquè és tal com apunta no? el treball de les organitzacions i la valoració de productes, bueno, pensem que bàsicament hauríem d'atendre 5 qüestions, no? Que és el que fa que les persones se sentin
que se sentin bé i amb ganes de participar, no? en un projecte. En primer lloc s'han de sentir valorades. Jo penso que un dels problemes que té el col·lectiu dels psicòlegs, i jo penso que això ja és també amb altres col·lectius, és que no són professionals que se sentin valorats. Aquí hi hauria moltes qüestions que afegir, entre altres bueno, la situació que actualment estem atrevessant, no? El nivell econòmic. Les persones per participar en un grup necessiten sentir-se competents, que saben fer les coses. Per això es diu comunitat de bones pràctiques, no? Han de creure en allò que fan i que el que fan té un sentit. Han de sentir que tenen un objectiu, que estan orientades, no? Això també és una feina que penso que també us ho comentava el José, no? Que potser hauríem d'haver anat porta per porta i manifestar, no? Una mica quin era l'objectiu, quin era la fi, no? D'aquesta comunitat. Han de sentir-se també bons professionals i han de gaudir, no? D'aquella participació, han de passar-s'ho bé, no? Bé, jo penso que, així a grans trets, penso que és el camí, no? Per convertir en persones reticents o inclús una mica suspicaces, no? Què és això d'una comunitat, per què serveix, realment no voleu, el que voleu és fiscalitzar la meva feina, bueno, que són les qüestions que ens vam trobar moltes vegades, no? Bueno, penso que la manera d'animar-los passaria per aquests punts que us comentava, no? Un altre punt, que és tot el tema de la tecnologia, perdó, de la metodologia, aquí està tot el tema aquest de la cultura. És veritat que som un col·lectiu que no tenim la cultura tecnològica incorporada, la tenim fa cosa com a molt de 6-8 anys cap aquí, no? Jo quan vaig començar a treballar a presons, fa 20 anys, ni tan sols teníem un ordinador. Fèiem els informes a mà, no? Que a l'oficina d'administratius ens ho passaven a màquina, no? I així vam estar durant molt de temps, o sigui que tenim un ordinador i que ens transmetem, no? Informació via, bueno, doncs fa cosa com a molt de 6-7-8 anys, no? Més o menys, no? Bé, realment hi ha un problema de cultura, no? Això és una cosa que nosaltres hem estat donant moltes i moltes voltes, perquè va ser, penso jo, la pedra de toc on vam topar i no vam saber sortir-nos, no? D'aquí entrebanc, perquè malgrat penso que fèiem productes i treballàvem tant esforç interessants, la gent no participava, la gent no enviava, en fi, es limitava moltes vegades al treball quan fèiem el treball en presencial, però difícilment enviaven productes, no? des de la plataforma de Catalunya, per no dir ja la resta del col·lectiu, no? Que la seva participació era minsa, no? Bé, crec que la pregunta és com podem crear aquesta cultura. Això és una pregunta que ens hem fet moltes vegades, no? I espero que quan obrim el debat pugui sortir alguna idea interessant, no? Una mica el punt d'acabada, no, d'aquesta petita presentació d'aquests punts és tornar quasi al punt d'inici, no? Que és, bueno, malgrat no hem tingut èxit, podem continuar, no? I és allò que deia una mica, no, Tomàs Moro quan deia en el seu llibre Utopia, no, que el primer pas per conquerir l'utopia és creure en ella. I, bueno, una mica d'això es tracta, penso, no? Que creiem que és una realitat, no? Incontestable de que el treball de les organitzacions passa per treballar en xarxa, passa per treballar utilitzant les noves tecnologies i bueno, ens ho hem de creure, perquè no hi ha una altra, no? Bé, jo amb això ara passo al Pedro. Bona tarda. Jo soc el Pedro, ja he dit el Jesús, estic de... Ara mateix estic de director en l'escola de la Fusta de Lladoners. Aleshores era el moderador, el coordinador de la comunitat de pràctica de mestres de presons. Nosaltres, sembla que vam ser la primera comunitat, no?, que van tancar, després d'una fase de molt entusiasme i molt intens, però bueno, al final van caure.
quines eren les nostres circumstàncies en aquell moment. Nosaltres estàvem en un moment que estaven a punt de passar al Departament d'Educació. Aleshores estaven els espais entre dos departaments, això va ser un factor determinant, juntament amb altres, i és que els mestres tenien les expectatives posades al Departament d'Ensenyament. Això es va promocionar, entre altres coses, com un sistema de formació promocionat pel Departament de Justícia. Els mestres estaven interessats en tot el que significava crèdits i significava mèrits del Departament d'Educació. Això va ser un factor, però sobretot n'hi ha d'altres, no? Una dificultat que té a veure també amb la dificultat per fer servir mitjans de comunicació virtuals era la dispersió, alta dispersió que n'hi ha entre els centres de presons de Catalunya i per tant les escoles, i l'alta atomització que hi ha a cada centre, no? Les maneres de treballar, els objectius, són col·lectius que tenen molta impronta, ja com ha hagut molta tradició, alguns centres, alguns equips que estan constituïts com 15 o 20 anys de compartir feina, que ja tenen les seves pròpies dinàmiques. Van intentar dues estratègies, una era local, una era intentar apoyar, promocionar un grup que ja està funcionant en un centre, que ja tenien un treball que no era exactament que era col·lectiu, que era un anàlisi sobre les necessitats educatives de l'intern, del pres, sobre les seves pròpies experiències personals educatives vitals, i a partir d'aquí intentar tirar. I un altre era un tema que aleshores estava de moda entre la comunitat educativa, que era l'autoformació. I s'estava implementant, hi havia alguns centres que eren catalanes amb això, i s'estava implementant, intentant generalitzar. Es van trobar moltes dificultats, sobretot basades en algunes que ha anomenat José, i és que necessitaven trobar-nos, i no hi havia cap col·laboració, no hi havia cap lideratge des del punt de vista dels directius en aquell moment, no hi havia una motivació clara. De fet, es va fer una anàlisi, es va intentar també promocionar una comunitat de directius en aquell moment, més o menys, no? Al final de la nostra experiència, perquè no hi havia col·laboració. Si el directiu no veu que la feina que perdre un dia és per guanyar altra cosa, per guanyar una qualitat, era impossible. Jo recordo la presentació aquella que vaig fer, no? Que ni en tu casa ni en la mia, no? Estàvem enamorats, però no teníem on vernos, no? No teníem com crear una vida en comú. Això va ser un altre problema greu. Després segurament no han trobat el tema. Jo no crec tant, en el meu cas, en un tema de trobar persones motivades, no? Jo crec que això estaven identificades, que es van organitzar per intentar-lo, però potser no van encertar-lo, no ho sé. Hi ha un tema que als mestres li agrada moltíssim posar-se d'acord, que és a través dels materials, no? Compartim materials, i a partir d'aquí, que compartim materials, podem fer servir tots i tirem cap endavant. Jo d'entrada no hi creia això, no hi crec. O sigui, jo crec que al final tenir materials comuns en el tema d'educació és una tonteria, perquè al final no els fa servir, o sigui, te serveixen un dia no t'has preparat a la classe, el resta del dia, jo he estat en moltes escoles que s'arxivaven en temps en carpesans d'aquells i després a la meva escola tenim tot un intent de base de compartir materials i compartir les fotografies del carrer pel tema del carrer, de castell inicial i de castell, i al final tu busques les teves, no? I potser per aquí ens havien trobat, però jo no hi creia en una forma de treballar més d'arribar a alguna cosa comuna a través de la reflexió conjunta, no? I no van sortir. Però bueno, com diu el JM, jo crec que aquí queden coses. Jo d'entrada ara estic en un equip i estic supercontent, i moltes de les encerts que he tingut en l'equip és pel que he après a la comunitat, no? O sigui, nosaltres treballem en base a treball col·laboratiu, tenim claríssim, tenim l'avantatge del presencial, que estem cada dia conjuntament, barrejat en fer servir mitjans tecnològics de treball comú, perquè al centre no tenim temps suficient. Jo vaig veure de seguida que els líders s'havien de ser líders i que s'havia deixat de ser líders i detectar altres i detectar els que provoquen innovació i donar satisfacció. A la meva classe, i tenim, bueno, com tots els equips que treballen molt, molt a prop, detectem també certs moments de tensió, un moment de càrrega, perquè fan hores que tothom fa hores, el que menys hores faig sóc jo, possiblement, de l'equip. I és per moltes coses que vaig aprendre a la comunitat.
moltes estratègies que em vaig formar aquí d'alguna manera, no? En una part del que sé de liderar els grups. Però sobretot s'ha de creure en les persones, que les persones se sentin importants, però clar, és un sistema de funcionament que jo tinc ara que té molts desavantatges respecte a l'altre. És un microequip, és un equip constituït geogràficament en un lloc concret, tenim projectes en comú, la formació que fem la fem per la comunitat, és a dir, ara estem fent un curs de mediació perquè necessitàvem un curs de mediació, ja no fem un de no sé què, un programa informàtic, un altre de no sé què, anem a buscar el que necessitem, i això també compta molt, no? I explico aquestes coses que ara em trobo que funcionen per contrast amb el que no vaig saber identificar, vaig saber promocionar o les dificultats no em van deixar en el seu moment, no? Jo crec que hi ha coses que s'han de donar i és molt diferent el lideratge des de dalt que el deixar que des de baix es creguin, és molt més lent, és molt menys productiu, possiblement és molt satisfactori, però és molt difícil, és lent, el intentar detectar primer interessos comuns, després buscar les condicions perquè els interessos comuns fructifiquin, després tot el procés d'elaboració del producte i després, el que és més important, la possibilitat d'implementar-lo, no? De que en uns centres que estan dispersos, en el cas dels centres penitenciaris, per exemple, cadascú dels comandaments intermitjos deixi implementar aquell producte, és un altre tema, i creu, perquè si el comandament intermig hi creu, hi ha moltes coses avançades. Si és un líder, mireu, jo parlava abans amb el José i el JM, jo he estat assistint aquests anys després a la creació d'un nou centre penitenciari, el centre penitenciari de la Unió. Jo estic convençut que amb aquesta metodologia s'hauria muntat el centre. Estic convençut, no? Que hauria hagut una... I s'haurien creat unes sinergies, unes relacions i unes sinergies d'estem construint conjuntament un producte. I s'ha perdut una oportunitat perquè al mig ningú sabia o creia, no? I, bueno, aquesta és la meva experiència. Continuem, perquè la idea és fer de debat. Ja no estem fora de Carles. Experiència de fora del Departament de Justícia. Que hem volgut, també volia el fracàs, però dic... Socialitzar el fracàs. Socialitzar el fracàs. Un fracàs momentani és per a... Aquí ho podem matisar, però... Sí, no, però una cosa servirà, o de dir que sembla... No, és primer agrair-te que m'hagi donat l'oportunitat per explicar el que hem fet al Departament d'Agricultura i després, sobretot, agrair-te públicament el suport que sempre ens ha donat quan hem vingut a demanar-te doncs, recolzament, consell o guia, no?, amb tot el que hem fet. Bueno, jo us explicaré que nosaltres, el Departament d'Agricultura, els antecedents els podríem fixar amb doncs, 7-8 anys enrere d'una sèrie de grup de persones que ens anàvem trobant en diferents jornades d'innovació en general i lligat una mica amb les TIC, i que sempre coincidíem amb les mateixes persones i que això va ser també coincidir amb el programa Compartim dels seus inicis i bueno, aquest podríem dir que seria per centrar els antecedents del nostre cas, no? Després va venir més endavant, vam tenir l'oportunitat de poder accedir a l'Eina de la Catalunya i que també doncs, bueno, va ser els primers intents de fer treball col·laboratiu. I ens van avisar un grup que aquests es van llançar a iniciar l'ús d'aquesta eina perquè tenien un directiu que els va animar i els va dir que s'hi apuntessin i que la fessin servir, però ells ens ho van dir que a l'hora de compartir per aconseguir una sèrie de productes, nosaltres en el departament ja ho teníem una mica negre perquè tots els procediments de fet ja estaven fets, vull dir, els procediments de treball ja estan al departament, ja els tenim molt ben definits i llavors per aquesta via poca cosa podíem fer, no? Però bueno, es tractava d'anar donant a conèixer l'eina i com més grups obrissin millor i bueno, aquests van ser els primers inicis, no? Després també, paral·lelament amb l'ús de l'eina, també vam organitzar algunes jornades específiques per donar a conèixer el projecte que compartim a gent del departament, també per poder copsar si hi havia prou massa crítica
per veure si la gent estava interessada en, tot, en tota aquesta filosofia de sistema de treballar, i donàvem a conèixer models d'altres departaments, d'altres experiències que lligats a, doncs, bueno, a venir gent de salut, gent d'altres temes relacionats amb l'agricultura també, gent del Departament de Justícia també ens va venir a explicar el que fèiem, i bueno, la realitat és que vam veure que sí, que hi havia dins del departament, doncs, que potser teníem una massa crítica i que hi havia gent que estava motivada per aquest tipus de feina, no? Per aquest tipus d'estructura de treball. I això ens va motivar a plantejar un pla de gestió del coneixement a dins del departament, no? Ho vam presentar a la direcció, però bueno, ens va dir que, bueno, que de moment, bueno, que podia ser interessant, però que fins al que el 2003 ja en tornaríem a parlar, que de totes maneres... El 2013, perdó, el 2013 ja en parlaríem, i que en tot cas estaria lligat amb el tema de processos, o sigui, nosaltres volíem un gestió de coneixement molt més ampli, i ja ens ho lligaven amb un tema de processos, i que els que ho havíem intentat impulsar, doncs ja quedàvem com apartats d'aquesta futura línia de treball. Paral·lelament, dir que diferents unitats del departament, molt específiques i amb una feina molt determinada, s'han anat posant en contacte amb nosaltres, sobretot pel que fa a l'utilització de l'eina. I llavors, doncs, bueno, que som nosaltres, l'equip d'una part del servei d'organització, que som els que gestionem aquesta eina. El que passa és que aquesta eina s'ha plantejat sempre més com a una facilitat de facilitar la comunicació entre els membres del grup, que no pas com una veritable eina de comunitat de pràctiques, no? Aquest és un aspecte que hem vist. I per acabar, dius bueno, un parell de conclusions que hem fet motivat una mica per la invitació que ens va fer el Jesús, és de que ens hem centrat massa en difusió de l'eina de la Catalunya, i que potser havíem d'haver anat a buscar donar més suport i més formació a la gent que utilitzava l'eina per bueno, ampliar l'ús i que aviam si podien constituir-se com a comunitats de pràctiques. No? L'eina s'està utilitzant, però ja ens diuen que no poden dedicar els recursos necessaris, que és temps, i que caldria... Per fer un bon aprofitament, no? I que això, de fet, el que està implicant és que implica molta voluntarietat de les persones i que molt sovint la voluntarietat, si no hi ha un reconeixement, com s'ha dit abans, doncs que té un recorregut una mica curt, això, amb aquest risc, no? I després una altra de les conclusions és que potser a l'hora de plantejar la necessitat d'aquest pla de gestió del coneixement, que ho vam plantejar seguint una estructura jeràrquica, o sigui, nosaltres depenem de la direcció de serveis i ho vam presentar a la línia de la direcció de serveis, potser havíem d'haver buscat la complicitat o haver-ho impulsat des de les altres direccions generals molt més tècniques, que són potser les que són d'aquestes grups de persones que ens estan dirigint a nosaltres per utilitzar l'eina de Catalunya, i que potser per aquí hauríem trobat uns altres més recolzament i més suport per tirar endavant aquest sistema de treball. Molt bé, gràcies, Carla. Ara la idea seria, bueno, sí, fer ja un torn obert de preguntes, reflexions, podeu començar, Mario. No sé si parlem en el micro, perquè sí, estem registrant el tema, perquè la idea seria després fer tota una recopilació per fer una publicació. Gràcies, Jesús. Simplemente, bueno, yo formé parte de este invento y de sus momentos iniciales y preguntaros la opinión sobre dos. Esto es un hecho, el fracaso es algo multifactorial, no se explica por un solo factor. Pero me gustaría oír vuestras opiniones sobre dos factores, a ver qué tal. Primero es cómo contribuye la falta de paz social en el fracaso de una comunidad, ¿no? Creo recordar que algunas comunidades en el momento fundacional tenían problemas de promociones, de oposiciones,
y recuerdo que en algún momento se utilizaron esta experiencia de las comunidades de práctica como algo, un arma arrojadiza hacia la administración, como a una especie de chantaje, pues dejamos de participar porque nos sacáis las plazas de interino funcionario, este tipo de cosas. Me gustaría oír vuestra opinión sobre el tema de falta de paz social como justificación factorial del fracaso. Y la otra, una cosa que se ha apuntado que me parece muy interesante, está claro que en el mundo de las prisiones es muy vocacional, ¿eh? A diferencia de los periodistas, que el bueno se dedica a economía internacional y el malo a deportes, la gente que está en prisiones es vocacional. O sea, le gusta, le pone el tema. ¿Y qué pasa? De eso, de este mundo vocacional hay también mucha estrategia, movimiento asambleario. Todo se toma decisiones de forma colectiva, etc. Y me gustaría saber hasta qué punto el encargo que recibisteis de los moderadores se tuvo una lectura negativa por parte de los demás, como que os habéis cambiado de bando, que habéis dejado el movimiento este, el mundo de igual para pasaros al lado de la administración, es un poco como el respeto o el rol que marcabas tú antes del moderador, dejasteis de ser colegas, gente respetada, a ser gente que estaba controlando, etc. Un poco me gustaría irlas opinión sobre estos dos factores. La idea es que respuestas muy juntas, ¿eh? Porque si no, la idea es una debate. Yo simplemente una apreciación, en el sentido de una. Simplemente una apreciación, bien, Virginio está aquí. Después de 8 años evolucionat molt i al principi va ser concebit el programa d'una mena més de base assembleària. No havien comulgat el centre d'estudis i el centre de formació per no estar en jerarquia en les unitats funcionals del departament. Després hem vist que és més ràpid anar directament al director general. Tu vols un programa d'aquest tipus, aquí tens les persones, això dispara l'efecte. En aquella època no, inclús feien una mena de anem a buscar la millora professional per la via de compartir coneixement, no teníem molt clar que s'havia de fer una producció clara i explícita, i en aquest sentit trobava que hi havia una dialèctica complicadíssima, però tenim persones que a l'estat de l'inici ho podem matisar molt més el temps. Sí, efectivamente. Un poco lo que nos encontramos en aquel tiempo era todas las turbulencias relacionadas con procesos de oposición, con historias sindicales. ¿Y qué hace un poco el colectivo? Pues bueno, pone un poco bajo sospecha que es todo esto, porque es un hecho novedoso y sobre el cual en principio pues se desconfía un poco, ¿vale? Y eso implica también cuestionar un poco el rol de los moderadores, ¿no? No quiero generalizar, porque esto tampoco, no sé, sí que en algún momento se intentó hacer un uso así, incluso algún boicot de alguna jornada y todo esto, yo creo que los hemos sufrido todos, ¿no? Entonces sí que el nacimiento un poco fue así, turbulento. No sé si Jota quieres añadir algo. Sí, bueno, es que curiosamente yo recuerdo que cuando se empieza a hacer esto de las comunidades, por lo menos en el colectivo de psicólogos, justamente en ese momento había como una gran preocupación en el colectivo. De hecho, se creó una plataforma que no solo pretendía defender o plantear a la Dirección General en ese momento una serie de necesidades laborales, sino también desde el tratamiento, desde la profesión, ¿no? Y bueno, estaba la cosa un poco removida, incluso aparecieron luego el tema de las oposiciones, aparecieron luego también los sindicatos que querían llevarse la plataforma. Bueno, hubo incluso reuniones en la Dirección General. Bueno, y en todo ese mare magnum aparece el tema de las comunidades de prácticas, ¿no? Que realmente era una respuesta, y así la entendimos muchos, era una respuesta a esa inquietud profesional, ¿no? De hacer un trabajo que realmente tuviera un sentido, sobre todo para las personas para quienes trabajamos, que son los internos, las personas que están presas. Pero desde, bueno, desde el sentido común, desde las buenas prácticas, bueno, un poco como que escuchábamos cosas que era como miel, ¿no? Que estábamos todos deseando, bueno, al menos un sector, ¿no? Los que nos entusiasmamos con esta idea. Y sí que es verdad, y antes lo comentaba José, siempre hay un sector
bueno, que no es tan posibilista, sino que es más, no sé si llamarlo destructivo, o, bueno, en fin, en todo caso, muy suspicaz, ¿no? Y eso es un problema que nos encontramos, tanto José como luego yo, esta suspicacia, ¿no? Esta suspicacia, bueno, y esto realmente, ¿a quién beneficia? ¿Por qué tenéis que salir vosotros en la foto, ¿no? Y no salimos... Y bueno, en fin, una serie de cosas que la verdad todavía tampoco es cuestión de... Pero sí, realmente esto fue un tema. Luego, y esto ya se ha grabado, y esto es uno de los motivos por los que este año no ha habido jornadas en los psicólogos, ¿no? Lo cual es una pena enorme, pienso yo, porque era una gran oportunidad. Y además es lo que decía al principio, yo creo que algo que sí hemos conseguido es elaborar productos de máximo interés, ¿no? Que respondían además a momentos muy determinados, como por ejemplo bueno, todo el tema de la clasificación, que es un problema de la clasificación de lo, en fin, que es evaluación de la personalidad, que es un tema que siempre ha preocupado mucho y que era un gran, una gran falla que había, ¿no? Bueno, es un producto que elaboró, ¿no?, José junto con el resto del grupo, ¿no? Luego nosotros, cuando recogí yo el testigo, nos preocupamos mucho sobre el tema del tratamiento, elaboramos un banco de técnicas psicológicas que yo creo que, ¿no?, muy interesante, que respondía también a un momento muy determinado en que se estaba hablando del tema del riesgo, ¿no?, de conductas violentas y cómo estas se podían tratar. Bueno, en fin, que yo creo que a nivel de productos, muy aparte de otras cosas que hicimos, pero en cambio no hubo esa continuidad. Y no hubo esa continuidad porque, entre otras cosas, es verdad que en el último año, sobre todo, coincide en un momento político o estructural, no sé cómo llamarle, en el que, claro, piensa que el 85-90% del colectivo de psicólogos es interino. Bueno, y con esto casi que lo digo todo, ¿no? O sea, ¿sabes? Son personas que se encuentran hoy por hoy en una situación en la que no saben si el año que viene van a poder seguir trabajando. Claro, motivarlos, irles con... Es realmente difícil, ¿no? Decir, bueno, es un poco... De hecho, en estas últimas jornadas... bueno, el colectivo nos decía que las iban, no solo las iban a boicotear, sino que se iban a presentar aquí a montar un festival, ¿no? Con lo cual, bueno, fue lo... Una pregunta. Sí. Bueno, yo quería preguntar, ¿cómo habéis m'agradaria tornar a posar un altre, jo penso que un altre factor que devia influir, com a mínim en què no funcionessin les vostres comunitats, que a priori eren les que tenien més nombres de funcionar. I jo penso que, jo me'n recordo les primeres reunions i venia com el procés que havíem de seguir i que l'havíem de seguir, que era un procés que s'havia establert però que ens venia de fora. I que d'alguna manera l'intentar seguir això en lloc d'escoltar el col·lectiu va ser una mica el que va fer que no funcionés. En el nostre cas vam fer més cas al col·lectiu que a l'ortodòxia i penso que va funcionar. Jo penso que potser és una de les coses que va influir, perquè jo penso que tenia tots els números. Vull dir, jo vaig tirar endavant gràcies a vosaltres, perquè jo era la primera que volia deixar i estàveu vosaltres allí donant recolzament a José i al Pedro. I jo penso que és això, que se'ns va... Moderadora d'educadors socials, sí. Moderadora d'educadors socials. Però vull dir que jo penso que és això, que se'ns va... Era un producte que es va intentar que totes les comunitats seguissin el mateix procés. I evidentment cada comunitat era diferent amb unes necessitats, amb unes expectatives, i que es tenia que haver personalitzat potser una mica més. Bueno, jo només volia dir això i dir que suposo que hem de marxar com a mínim alguns. Sí. Perquè anem malament. Una pregunta més, si ja tanquem el tema. Sí, bueno, jo només volia afegir una cosa, i és que jo no crec que les comunitats
no hagin funcionat només per una qüestió social o de manca d'entusiasme. O sigui, amb això també, com el que deia el José, també m'hi faig partícer, no? O sigui, tampoc me culpabilitzo, no? Evidentment som part de la responsabilitat de per què això no ha continuat. Hi ha molts factors, i això ho deia el Mario, no? Hi ha molts factors que poden explicar aquesta no continuïtat. A mi no m'agrada dir fracàs, però jo penso que sí que van fer coses bé i, bueno, i que l'experiència ha estat força positiva, no? Bueno, és una mica... Hi ha molts factors que hi juguen, no? Una d'elles és la manca de cultura, potser tecnològica, que molts tenim. Això no vol dir que hi hagi gent que sí que en té molta. Bueno, també això que apuntava el Pedro, no? De que realment penso que els directius dels centres i els comandaments intermitjos mai s'han assabentat massa que és això de la comunitat, ni molt més l'han facilitat. En molts, no tots, evidentment, però sí que hi ha molta gent que ni tan sols l'ha facilitat. No? O sigui, això que deia el Pedro, de que molts directius entenen de que un dia que estàs a la comunitat és un dia que no estàs treballant, quan resulta que aquell dia que tu estàs a la comunitat estàs produint productes que segurament beneficiaran segurament a tot el col·lectiu. No? Bueno, segurament hi ha moltes coses, no? I per el que a mi almenys em toca, potser transmetre aquest entusiasme a la resta del col·lectiu. No? Sempre al final em vaig quedar molt limitat al grup i potser no vaig saber arribar a la resta de... Queda una frase, jo ara faig de periodista, rotllo testigo de Jehová. No, jo l'he pensat també, serà perquè no hem fet la primera jo tenia que haver estat per el director, porta per porta. No cal fer això, no podem anar en aquest tema. Si és bueno se vende sol, no se vende sol, si és bueno, però sí que és veritat que no cal fer aquesta culpabilitat. No ha estat possible per mil motius. Això és intentar en una organització que no està preparada, en la voluntat de les persones, en l'entusiasme de les persones, canviar, fer un canvi cultural. A vegades sí, a vegades no. Tindrem la sorra després en aquest mateix espai d'escoltar temes que s'han... I encara no sabem ben bé, encara no sabem ben bé, perquè intentar amb paraules donar sentit i interpretar tot el que ha passat en aquest temps és un esforç que no sé si ho sabrem mai. Tres quarts d'hora donen per a poc, aquest debat, jo el vam tenir fa un parell d'anys, continuarem fent en una mena de debat virtual, en la idea de, sí que en aquests sis espais que tenim farem una reflexió amb més profunditat, i aquí el que he fet és iniciar-la. A partir d'aquí ja contribuirem a fer una reflexió amb més profunditat. Pedro, volies fer alguna cosa? Jo volia, tan sols, estar recordant de dues coses. Hi ha una oportunitat, per exemple, hi havia una comunitat, recordeu, les de biblioteques, al principi, que treballaven en ordinadors, treballaven en un context en què jo havia de treballar així, necessàriament. O sigui, jo no treballava amb persones, si volia comunicar-me i estava en una taula. Els mestres eren finalitzadors, estaven a l'interior, per tant, és un altre context. Hi ha un factor que crec que influeix molt, que és la necessitat. Grups més formats que ja tenen mecàniques de treball pròpia, i es produeixen les seves pròpies solucions, els seus propis problemes, tenen dinàmica de construcció col·lectiva, no necessiten, no diuen tant la necessitat, si no és per generositat, per altra mena de reforços personals, no? De fer-ho conjuntament, un altre tipus de mèrits, que altres col·lectius que tenen més necessitats. O sigui, és multifactorial, però segurament cada circumstància tindria factors diferents. Sí, sí, sí. Alguns serien generalitzables, però altres i és impossible. Sí. Donem per tancat aquest taller. Ara, si algú vol sortir perquè vol participar en altres, pot fer-lo ara, i la idea és continuar amb la Sònia i amb el Jordi en dos minuts. Passeu aquí, us poseu aquí i continuem amb el vostre taller.